Mitiquíssim, mitiquíssim Juan Argote. Quin premi havies guanyat aquí, tio? Hem agafat una bona foto, eh? La millor camisa de festa, hauria de ser, no? Aquí havia guanyat un torneig de Magic the Gathering. De fet, pega molt amb la cançó de la intro, perquè ara mateix ja l'última edició que han tret està així enfocada en temes del Far West. Ah, sí? Sí. Ah, que bo, no ho sabia. No sabia que t'hi jugaves, però vamos. Sí. O sigui, és el broche a una personalitat. Però no només jugaves si no guanyava, eh? Clar. Això és més recent, És que avui hem portat un cocazo, aquí, Marc. O sigui, portem aquí un servei privilegiat, eh? Ara feia molts anys que no estàvem en contacte, però vas tenir tu la idea de que l'escrivíssim, no? Arrel d'un comentari que va fer la Gemma a l'últim episodi sobre el vehicle autònom i, bueno, la veritat que va ser molt bona idea. Vaig escriure a Juan i de seguida va acceptar i la veritat és que ha sigut una gran alegria perquè feia molt de temps que no parlàvem amb ell i guardo molt bon record d'ell, de la seva família, de l'any que vam jugar junts, no? Perquè només vam jugar un any, no? Junts. O sigui, crec que anteriorment sí que havíem coincidit en algun entreno i això, però sí, actual i crec que només un any. Exacte. Molt bon record. Home, tu ja estaves a àmbits superiors, David, allà jugant a Eva. Bueno, i quan em pujaven així, jo anava allà a veure què és el que fèieu, però sí. Que eres molt pipiol, no? Encara, però... Exacte. Sí, nosaltres només havíem entrenat, no? Potser l'última vegada va ser allà per Gràcia, no? On va ser que vam entrenar un dia junts, un estiu? A Vedruna. Que em vas explicar? Sí, potser... No, a Vedruna, no. Al Suso, un lloc que entrenava al Suso. Sí, probablement a Vedruna, no? Sí, efectivament. A Vedruna? Sí, que et devia portar... I jo em sembla que estava ja als Estats Units. I de tant a quan... Sí, exacte. Em vas explicar que estaves a Uber... Sí. Però sí que crec que vam arribar a jugar en contra, Marc, a Copa. Podria ser. Sí, a l'any aquell que anàvem junts, amb el Marc teníem la discussió de si havíem jugat en contra i... Sí, jo estava a Sant Pep i tu potser eres el primer any de sènior teu, no? Sí. Sí, no, molt bé. Hòstia, molt interessant. Tornar a creuar camins. Passa uns quants anys ja d'això, eh? Sí. Tenia figura, perquè tu... ara fes-nos ara 5 cèntims, però quin any marxes tu als Estats Units? Jo marxo als Estats Units el 2009. Que en tenies? Ah, doncs... Tenia 23, 24. Just havia acabat la carrera i havia estat treballant un any. Vale. Empresa vinculada a l'OPC. Ah, molt bé. Que és el que ens deies ara a la prèvia. I te'n vas a Berkeley a fer el doctorat, no? Mm-hmm. Sí. Inicialment màsters i després sí. Vaig acabar fent el doctorat allà enfocat en temes d'operativa de transport. Molt bé. I a partir d'aquí... Sí. Pots donar més detall? Sí. La meva tesi s'enfocava a utilitzar tècniques d'optimització, control òptim per millorar la fiabilitat de sistemes de transport públic. I vam fer aplicacions en l'àmbit real, de fet. O sigui, tenia una mini startup que suposo que en parlarem en algun moment de com va ser l'experiència. Però sí, bàsicament intentant millorar la fiabilitat i optimitzar aquests sistemes de transport públic de tot el món. De tot el món, però Estats Units i Europa són com la nit i el dia en transport públic. Són molt diferents, sí, efectivament. Amb l'excepció d'un parell de ciutats, per exemple, San Francisco, que és on jo estava a Berkeley, que està al costat de San Francisco i tota la zona de la bahia, tens un sistema que és força similar a l'europeu, amb diferents agències de transport públic, així bastant potents. Hi ha un parell de ciutats més dintre Estats Units que són similars. Nova York, Washington DC, Boston, però la veritat és que la resta és un món molt diferent, molt més enfocat al vehicle privat aquí. Mm. Sí, d'això sí que en parlarem de la mobilitat diferent, no? Però explica'ns una mica també a nivell personal, no? Com és el canvi de lifestyle, no? Tu que vas viure, no?, en un campus aquí d'una universitat de Barcelona, a casa teva, dormint a casa dels teus pares i això. Sí.
És molt diferent en l'àmbit de vital així. La gent aquí a Estats Units tendeix a mobilitzar-se molt més d'hora, no? Els 18 agafen i se'n van a buscar-se la vida a qualsevol universitat. Després, l'elecció també és molt diferent a nivell acadèmic, no? Doncs a casa nostra, tu t'enfoques ja, quan acabes la selectivitat, ja decideixes a quina carrera et centraràs i t'especialitzes des del primer moment. Aquí als Estats Units és un sistema bastant més flexible. De fet, la gent li diuen being undeclared, no? Okay, no has escollit la teva especialitat i et pots estar 1, 2, 3 anys en aquest àmbit així més o menys obert i et permeten fer doncs, assignatures més de formació en diferents temes fins que tu decideixes enfocar-te. Sí que hi ha un punt en el qual pots entrar i ja vas més encaminat a temes tècnics o de ciència i tal, però pots mantenir bastant obert durant uns quants anys, que és una diferència bastant gran amb l'àmbit. Hòstia, doncs desconeixia totalment que això existia i, joder, quan ho fico en el meu cas, tio, que jo vaig triar per descarte, o sigui, jo me'n recordo que vaig dir, bueno, no vull fer una ciència pura i la química és el que m'agrada. Aquesta, jo crec que és un sistema bastant més flexible i que et permet, doncs, això, sobretot quan tens 18 anys, que segurament no saps exactament què és el que vols fer, doncs et permet provar diferents coses i al final decidir enfocar-te en allò que t'agrada més. Sí. Que guai. Molt bé. Llavors què? La vida al campus. La vida al campus. Molt bé, detalls la vida. Xitxa, va, que no t'estàs... Home, bastant... Jo, clar, o sigui, quan entres a l'etapa de postgrau ja és diferent, no és la vida universitària de les pel·lícules, tot i que sí que és cert que hi ha... El tema de les fraternitats i tal, allà, aquí li diuen the Greek life, no? La vida grega, no sé. És curiós, depèn de la universitat, però sí, per exemple, a la universitat a la que vaig anar jo, a Berkeley, tenen un parell de carrers que està tot ple de fraternities and sororities. I tu vas allà i veus les cases amb les inicials gregues, allà, Delta Kappa Gamma, jo què sé, el que sigui. I sí, la gent, doncs... estan estudiant, però també té una component social així bastant important. Exacte. En aquest de quina fraternitat eres? No. Massa. Els estudiants de postgrau, no et deixen. Has de fer tot el tema d'iniciació i aquestes històries. Sí. Sí. És una part important, sobretot la gent de primer any de carrera. Els veus per allà les primeres setmanes. Hi ha una setmana que li diuen Rush, que és bàsicament tu decideixes a quina d'aquestes... Sí, és com una aplicació i et foten unes quantes proves per veure si t'accepten o no. Sí. Bueno, en realitat, que parlàvem en els últims capítols de fer xarxa, no? Si parteixes de la base que hi ha penya que està a 7-8 hores d'avió, no? Dintre del mateix país, però es foten allà i no coneixen a ningú, té bastant sentit, no? Sí, no? I després té repercussions bastant positives a nivell professional, eh? O sigui... Hi ha, per exemple, les xarxes, algunes d'aquestes fraternitats tenen una empremta nacional als Estats Units. Clar. I després tenen els seus fòrums on posen ofertes de treball. Ja té la seva... O sigui, va més enllà de la vida del campus. Molt bé, que interessant. Certa endogàmia també, no? I és com... Sí. Molt bé, molt interessant. Escolta, i com arribes a Berkeley? Apliques tu perquè volies anar a fer un màster allà o et venen a buscar? O com? No, vaig aplicar jo. Va ser pues, a través de una combinació d'interès propi i també inspiració del meu mentor a l'UPC, que és el Francesc Robuster, un professor de l'enginyeria del transport dintre de l'àmbit de camins, que ell va també estudiar a Berkeley amb el professor Carlos de Ganso, que és bastant conegut en l'àmbit del transport. I res, o sigui... Una mica parlant amb ell, veient l'experiència, els temes d'investigació que ell tenia, em va motivar la idea i vaig decidir doncs, aplicar a les beques de la Caixa i això va ser el que em va permetre doncs, poder anar allà. Molt bé. I ja no has tornat? Fulbright o... No, la beca de la Caixa. És simil... De fet, té un...
és similar en quant al suport que et donen, però està gestionada purament per l'obra social de la Caixa i hi ha de diferents àmbits, no? O sigui, tenen beques a nivell espanyol, a nivell europeu, i aquesta és la que està enfocada als Estats Units, que no sé, ara mateix crec que tenen 40-50 places a l'any i són multidisciplinars, és a dir, aplica gent de tots els àmbits acadèmics per fer estudis de postgrau, enfocats a això, màster o doctorat. Sí, realment va ser una experiència brutal. Vaig coincidir amb gent d'àmbits molt, molt diferents, des d'estudiants de filosofia, de comunicacions, fins a gent d'enginyeria, de camins, d'enginyeria elèctrica, de telecos, i molt bé, realment va ser... gent amb la qual encara tinc molt bona relació i va estar molt bé. Vam passar tots més o menys per la mateixa experiència, no? I això pues, ajuda una mica a desenvolupar aquesta connexió. Molt bé. I quina és la següent etapa després d'aquest màster? Fas el doctorat, no hem dit abans, no? Sí, vaig fer el doctorat en aquest... vaig estar enfocant en temes d'operativa del transport públic per millorar la fiabilitat de línies fixes de transport. És a dir, imagina't una línia d'autobús, per exemple, la Axis a Barcelona, doncs intentar millorar la fiabilitat, evitar el problema del bus bunching, que és quan s'emparellen els autobusos, fent-ho de manera, o sigui, utilitzant tabletes embarcades dintre dels autobusos per donar recomanacions en temps reals als conductors perquè adaptin la seva conducció i facin pues, temps d'espera modulables que permeten que els vehicles estiguin més regularitzats. I això, doncs, està enfocat en el tema teòric. Vam crear una empresa per comercialitzar aquests algoritmes i fer diferents implementacions. Vam estar treballant amb empreses d'Espanya, amb l'empresa de transport públic de Sant Sebastià, amb The Bus. Vam fer una implantació allà. Vam estar treballant amb TMB més a nivell consultor, de veure quines eren les millores que es podien dur a terme dintre del sistema. I després teníem implantacions als Estats Units. I amb això, quan vaig acabar el doctorat, vam estar col·laborant amb el meu advisor i un parell de cofundadors més en comercialitzar-ho durant un parell d'anys i finalment vaig acabar fent el salt al sector privat. I aquí vaig ja canviar d'aires i vaig venir a Pittsburgh, que és on estic ara mateix. Molt bé. I ara et segueixes dedicant, no, a temes de transport privat. Sí. Sempre això ha sigut el fil conductor de la meva carrera, una mica, temes de mobilitat. Molt bé. I ara en què estàs? Ara estic treballant en el vehicle autònom, però aplicat al transport de mercaderies, o sigui, enfocat a camions, bàsicament. Amb una empresa que es diu Aurora, que és una de les empreses principals en l'àmbit del vehicle autònom dintre dels Estats Units. Molt bé. Superinteressant. Bueno, ja tindrem temps durant la xerrada de parlar de temes de transport. Aquí en les nostres converses amb el Marc ha sortit el tema dels camions autònoms diverses vegades. I bueno, jo personalment també, com em dedico a parlar en coses d'aquestes, doncs també tinc moltes preguntes per poder fer. Sí. Com acabes a la tecnologia? Doncs el camí va ser una mica arrel de la necessitat, no? Jo vaig estar treballant en desenvolupar aquests algoritmes de control pel transport públic i com que teníem aquesta intenció d'anar un pas més enllà, no? I d'implementar-ho en la vida real, doncs això ens va portar a desenvolupar una aplicació per poder monitoritzar els vehicles en temps real i agafar aquestes dades i posar-les en el sistema. I a través d'això, doncs, vaig agafar una mica de coneixement en desenvolupament d'aplicacions. Vaig estar treballant, vam desenvolupar una aplicació d'Android per monitoritzar això amb les tablets. I així, a poc a poc, d'aquí, o sigui, vaig començar amb aquest àmbit. Després, quan estàs muntant una startup, al final has de portar... has de fer moltes coses, no? I una de les coses que... Molts barrets, many hats. Sí, i al final una de les coses que vaig estar enfocat és en temes de mètriques i d'avaluació, avaluar el funcionament del sistema i amb això, doncs,
anàlisi de dades, programació en Python, desenvolupament de web apps, i a poc doncs, vas agafant aquestes habilitats, no? I al final, en general, el transport és una disciplina que està una mica a la intersecció de diferents enginyeries, no? Tens components així de modelització també de l'enginyeria civil amb temes de teoria de cues, teories de tràfic, té temes d'investigació operativa, té temes d'informàtica i doncs, vas agafant coses d'aquí i d'allà i al final doncs, et trobes en l'àmbit de la tecnologia, no? En general, que va ser una mica orgànic però per necessitat. Ja. Que xulo, perquè l'enginyeria ponts i camins, no? Dius que feies allà, no fèieu sí. res de... Oh, sí que fèiem, sí. Sí fèiem... Sí? El MATLAB, com feia allà. Exacte, el MATLAB. L'R. Sí, sí. No vam fer R. Fèiem en MATLAB en temes de mètodes numèrics i d'anàlisi numèric. Així va ser la meva introducció a la programació, de fet, en MATLAB, que teníem... L'UPC té un... Sobretot en l'Escola de Camins de Barcelona té un parell de centres d'investigació i el CIMNE, que és el Centre d'Investigació en Mètodes Numèrics de l'Enginyeria, que és bastant potent i teníem molt bons professors. De fet, me'n recordo d'un en concret, el Marino Arroyo, que havia tornat en aquella època de... Ell em sembla que va fer el seu doctorat al Caltech i just havia tornat a l'UPC i ho feia molt bé, molt bé. I en aquella època també hi havia el director de l'escola, que estava associat al CIMNE, Antonio Huerta, i també tema numèric, de mètodes numèrics. O sigui, sempre hi havia aquesta connexió, tot i que no fos el... Clar, el que et vas trobar. El que tu penses, sí. Exacte. Sí, sí. De fet, l'enginyeria civil té un ventall, no?, de disciplines bastant, bastant ampli. I el transport, doncs mira, una d'aquestes. Que al final la tecnologia, no, aquí, amb el que comentaves, no, va explotar tot el món dels mòbils del 2007 amb l'iPhone. Doncs això t'ajudava, no, a reduir costos per posar interfícies, no? Sí, efectivament. Davant de conductors, sí, sí, sí. Davant de... Sí. Tu que ets expert en the Internet of Things, això ho portes molt per la mà. Sí, sí, efectivament. Va ser un canvi brutal en l'àmbit del transport. A Berkeley, de fet, jo vaig fer una col·laboració amb el professor Alex Bayen, que just va ser un dels primers en implementar monitorització del tràfic amb telèfons mòbils. I després d'això, lògicament, Google ho va agafar i ho va escalar a saco i ara tens Google Maps i aplicacions molt, molt xules. Però aquestes implementacions inicials així més d'investigació, doncs sí, sí, es feien allà. Sí, jo recordo que... Sí, jo recordo que quan... No, ara recordo quan vam parlar, estaves a Berkeley encara. I jo recordo que havíem fet un projecte a B-Digital, que és un centre de recerca on treballava jo al Departament de Mobilitat, en projectes I+D, i havia fet un projecte que era Humans as a Sensors, no? I llavors la idea era que mentre vas al transport públic, jugues a un videojoc que hem fet i això ens permet recollir dades d'on està la gent al transport públic. Per tant, podem medir la densitat, no?, de desplaçaments. Sí, els fluxes, sí, sí, efectivament. I aquestes dades després són supervaluoses a l'hora de fer planificació i millorar l'operativa del sistema. Però, clar, després ho penses fredament i hi ha un sistema com a Barcelona on, per exemple, la xarxa de metro, jo no conec un sistema de metro tan potent com el de Barcelona. Potser Londres té més freqüència, però fora d'això no estic segur com pots millorar o optimitzar el metro de Barcelona. Pots fer intervencions així més a escala micro dintre de... Sobretot a sistemes en els quals et trobes a punts de saturació màxims, no? Pots intentar, doncs, gestionar les entrades i les sortides, intentar optimitzar el flux dels usuaris del sistema. Però sí, en quant al disseny i la implementació, d'alguna manera ja està com fet, no? Aleshores, fer una mica de fine-tuning sobre el que és l'operatiu. I de Rodalies estaríem parlant més de temes d'infraestructures que no pas d'un tema, no? Sí, sí. Rodalies, de fet, vam tenir una col·laboració amb ells. No ho diguis, això, tio. Sí, amb temes de monitorització, fent servir les tablets per veure els trens. On estava el següent tren? I no sortia res, sempre sortia pantalla en blanc.
Es van començar a saltar alarmes i va silenciar... El... No, no. Va ser un tema interessant. Fèiem servir Bluetooth beacons per fer monitorització a túnels i tal. Sí, sí, estava xulo. Clar, aquest és un dels problemes en aquella època. El GPS era només GPS i a sota el metro era molt bo perquè, clar, com calculava el GPS, feia una triangulació per antenes de telefonia mòbil. I moltes vegades estaves a Liceu i la cobertura de mòbil que tenies a la parada de Liceu venia d'una antena que sortia a Vall-d'Hebron. Sí, sí. Per tant, el GPS que et marcava era, no?, des de quan estaves a Liceu, era que estaves a Vall-d'Hebron, era una mica això. Ara ha millorat amb tema, no?, de geolocalització via wifi o via Bluetooth, però sí, sí. Havíem de trobar formes innovadores de geolocalitzar la gent en interior. Va, això ha millorat molt, ara mateix. Sí, sí. Sí. Que amb cotxe autònom ja no m'ho vull ni imaginar com... Bueno, no sé si li fa falta el GPS, bueno, sí, li fa falta el GPS per saber... Sí, sí, és una combinació de molts sensors i després de l'HD Map a sota, no?, que et permet fer la localització amb molta fiabilitat. Seguim tirant la veta del transport públic o canviem a vehicle autònom? És que, clar, tenim tants temes aquí. Però ara entrem al tema del... Bueno, com vulguis, si vols, tanquem el tema del transport públic, si vols, primer, Marc. Ah, bueno, obrim, vull dir. Jo volia dir que l'obríssim. Doncs obrim. No, és molt interessant. A mi sempre m'ha apassionat molt el transport públic. Tinc un amic, per exemple, que treballa en una empresa no, per intentar gestionar la multimodalitat en transports, no? Com arribar del punt A al punt B, no? Enllaçant diferents transports públics, però, o no. Però, ostres, no sé això, en realitat, com escalable és. No sé si t'hi has trobat també. Sí. Bueno, el que parlàvem al principi també, no? Com exportar una tecnologia americana a altres llocs com Àsia o Europa, és... o ja ni diguem Àfrica. Clar, sí, el transport públic i el seu bon funcionament depèn una mica de l'urbanisme en el qual et trobes ubicat, no? Les ciutats americanes, doncs, són generalment molt diferents a les europees, amb un parell d'excepcions comptades. Tens molta més extensió, una densitat molt més baixa, i això fa que els sistemes de transport públic siguin més ineficients, perquè... Al final, una de les principals virtuts del transport públic és aquesta agregació, no?, de demanda en l'espai i el temps, i per poder-ho fer de forma eficient, doncs has de tenir una certa densitat. I aquí, si tu vols donar una certa accessibilitat i un servei amb una certa regularitat, els costos són excessius, perquè hauries de tenir una cobertura que és totalment inviable des d'un punt de vista... econòmic. I això, doncs, es nota que realment en moltes de les ciutats americanes, doncs, el rol del transport públic és pràcticament marginal comparat amb el vehicle privat. Mentre que a Europa, les ciutats europees o les ciutats d'Àsia, doncs, és un rol molt més important, un dels principals modes de transport. I als Estats Units hi ha aquests autobusos on tu els pots cridar, no?, i van agregant a gent al voltant i se'n van cap als destins? O no sé quin nom tenen, ara, en realitat. Saps què et vull dir? Sí. De fet, el meu advisor va treballar en el disseny d'aquests sistemes als anys 70, que són com de servei així més dinàmic. Sí, o sigui, el concepte és això de tenir... Tu tens més o menys una ruta especificada, però després tens la possibilitat d'anar cridant l'autobús de forma més dinàmica perquè es desviï d'aquesta ruta, et vagi a buscar, t'agafi. Però al final és complicat i no hi ha prou demanda com per justificar aquest tipus de servei. El que sí que et trobes, doncs, són, per exemple, això ho tens aquí a Pittsburgh, a Park and Rides i tal, on tens algunes vies així o artèries que estan ben servides. Per exemple, aquí hi ha un sistema de tramvia o light rail. I després, a les parades, sí que tens el que li diuen park and ride, que és el concepte aquest que tu arribes amb el teu propi vehicle
fins a la parada d'aquesta línia de rodalies, d'alguna manera, i això et permet pues, agregar aquesta demanda d'una forma una mica més eficient. Sí, i ara, pues, amb Uber i aquestes empreses de ride-hailing, hi ha una en particular que es diu Via, que està més enfocada a aquests temes de com, com operar com una mena d'extensió del transport públic. I el que fan, acaben fent, pues, es treuen contractes conjuntament amb les empreses de transport públic per utilitzar una mica de fons federals per subvencionar aquesta mena de sistemes i fer-los una mica més dinàmics, no? Que sí que et permet, pues, et dona una mica més... Complementar-los, no? Sí, també. Exacte. Al final, llavors, entrem a una necessitat de tenir una densitat que sigui òptima, no? Per fer que la xarxa sigui rentable, no? Sí. Sí, sí. Al final és un problema que passa també, per exemple, amb tot el tema de la... Si entrem ja a la logística, per després tornem al transport públic, però diga, al final el problema és el mateix. Quan parles d'una logística inversa que sigui eficient, no? Entenc si aquí ja costa a Europa trobar, no? Aquesta eficiència de la logística inversa, als Estats Units deu ser, no? Per un tema de densitat de població també i d'extensió. Sí. Deu ser pràcticament impossible. Sí, però per això tens aquestes economies d'escala, no? I al final acabes veient aquesta tendència a l'agregació i a tenir un o dos macroempreses que, pues això, beneficiar-te de tenir el nivell de demanda que necessites com per poder justificar pues, aquesta mena de serveis. No, clar, és que aquí no passa, per exemple, encara i moltes vegades... Parlem de que la logística, no, en el futur o és col·laborativa o no pot ser, no? Llavors aquí no té sentit que tu tinguis, no, set operadors passant pels mateixos carrers a recollir diàriament paquets, no? Quan sí, sí. En realitat és pèrdua de diners per tots i contaminació, etc. Mm-hmm. Sí. Ah, totalment. Escolta, ara pregunta una mica cunyada, que ara que parlaves del tramvia, no? Jo sempre tinc discussions molt grans sobre el tramvia de Barcelona. Creus que és una forma de mitjà? Un enllaçar o no, no? És un mitjà de transport òptim? No sé si serà. Al segle XXI posaries tramvies a una ciutat? Si de... O ficaries al monorail? Home, sí, ara em poso un compromís. No, bé. Té les seves avantatges i desavantatges i està clar. Ara, el model de Barcelona actual doncs, queda una mica així. Que li falta aquest punt final, no?, de connexió entre el tramvia de la zona del Llobregat amb la zona del Besòs. Del Besòs. Sí. Ara, és l'opció més viable des d'un punt de vista econòmic? Probablement no. Probablement puguis fer una cosa molt similar amb autobusos i t'estalvies uns importants. Sí, però clar, també ho has de veure des d'un punt de vista urbanístic, estètic, també és molt diferent, no? I sí que dona una visió diferent de la ciutat. Aleshores, bueno, com tot, al final pot haver-hi moltes opinions sobre aquest tema. Sobre aquest... Sí. Ara que dius això, se m'acut la pregunta de, o sigui, quin paper té l'ecologia o la sostenibilitat a la teva feina diària? Un paper bastant important. De fet, és un dels àmbits en els quals el meu equip pues, s'enfoca a estudiar una mica quin és l'impacte que podria tenir aquesta tecnologia. Inicialment, ho avaluem una mica des d'un punt de vista simplement dels guanys que pots tenir per tenir un control absolut de la conducció, no? I el que et permet regular aquesta conducció sense fer res extremadament sofisticat, simplement per dir, disminuïm la velocitat de circulació dels camions en comptes de 75 milles a l'hora, que és una mica el que farien els conductors convencionals, doncs potser ho reduïm a 65. Aquesta reducció del 10% en velocitat et permet uns guanys de consum de combustible del 20%, per posar-te un nombre. O sigui, no has de fer res extremadament sofisticat com per poder començar a extreure uns... A notar millores, no? A nivell de sostenibilitat bastant importants.
Aquest és el clàssic exemple, no? que extraient dades, no? durant una setmana, no? tu li dius a un humà que ha estat operant una màquina, no? durant els seus últims 20 anys i et diu, però què dius, home, si jo porto 20 anys aquí, sabràs tu més que jo que portes una setmana, no? Sí. Efectivament, això... Sí, bueno, això ens ho vam trobar en moltes ocasions en l'startup, en la qual havíem de fer integracions amb les empreses de transport públic i una de les coses més importants era realment que els conductors et fessin cas o no. I ho podies avaluar i de fet veies pues, això, veies diferents tipus de comportaments. Hi havia comportaments d'algun sector de la població de conductors que realment intentaven seguir les recomanacions i hi havia d'altres que feien el que els donava la gana en tot moment. I, bueno, aquí ja està una mica després com vulguis gestionar l'adherència a aquesta mena de recomanacions. Juan, ara que dius això, va haver-hi també, això no sé si tu ho saps, Marc, però va haver-hi com una crisi molt heavy el 2017-2018, no? Amb els transportistes a Estats Units, no? Amb els xòfers de camió, perquè no, els van començar, va haver-hi el decret aquest que els obligava, no? a portar el dispositiu, que no me'n recordo el nom, sobre ETS, però no era ETS. I diuen aquí ELD, Electronic Logging Device. Això, l'ELD, no? Sí. I quan els van obligar a portar l'ELD, no? va haver-hi moltíssima renúncia de xòfers que deien, bueno, que si en realitat no podien fer ells les hores que volguessin i havien de fer les obligatòries, etcètera, doncs que no els hi sortia a compte i que sudaven de fer-ho. Sí. I aquest va ser el començament, no? de la falta de xòfers que tenim endèmica, que ara després jo crec que ha traspassat també cap a Europa. Sí. Però que als Estats Units ha sigut molt crític, no?, durant bastants anys. Sí, potser, no sé si és la causa principal, però definitivament una de les causes i la crisi aquesta o el dèficit de conductors és una de les coses que nosaltres doncs, valorem, no?, a l'hora d'enfocar-nos en aquest àmbit. Sí. De fet, sempre hi ha càlculs i es diu, no?, constantment que hi ha com un dèficit d'uns 100.000 conductors als Estats Units, potser més ara mateix, dels que realment farien falta per afrontar tota la demanda de logística. És un bon argument de lluita, no?, pel vostre producte. Sí, efectivament. Ja, ser duríssim ser conductor als Estats Units, en realitat, conductor de camions. Sí, no sé quines són les rutes més comuns, però... Clar, depèn de l'àmbit, però sí, sobretot a llarga distància, sí, pots tirar fora de casa una o dues setmanes fent un tour i després tornes i tornar a començar. Sí. És una de les coses. El nostre model d'implementació inicial és a través de terminals de gravació i aleshores aquestes terminals requereixen un punt de distribució local. Aleshores, hi ha una possibilitat de que si el sistema s'acaba implementant i agafa més empenta i més acceptació a nivell comercial, doncs sí que pot tenir efectes a nivell de la distribució del personal dels camioners d'avui en dia, no? que es podrien acabar enfocant més en la distribució en l'àmbit local, que té doncs, alguns efectes positius en quan està més a prop de la família, no haver d'estar fora de casa fent aquesta mena de rutes així molt més extenses. I després hi ha tot el tema de... que és un dels altres factors aquí molt, molt importants, el tema de les limitacions de les hores de servei. Per un tema de seguretat, lògicament, no es deixa aquí als Estats Units que un conductor de camions estigui conduint més d'11 hores durant un dia. I, clar, aquestes restriccions, un sistema de conducció autònoma no les té. I això és un canvi totalment diferencial sobre el sistema de distribució de mercaderies avui en dia. Imagina't el que et suposa si tu vols enviar una càrrega des de Los Angeles fins a Houston, per exemple, que són, si tu has de fer-ho conduint potser més de 24 hores de conducció. Amb un camió autònom ho pot fer tot seguit. Amb un únic conductor de camions potser has de fer dues parades de 14 hores, el qual t'acaba augmentant el temps de viatge moltíssim i et limita una mica l'aplicació d'aquest tipus de transport per certs productes, no? Això vol dir que les empreses es poden desestocar a saco, no? Perquè els hi arriba
el producte al doble de ràpid i això són guanys multimilionaris per les empreses, no? Perquè poden fer aquest desestocatge també, però també és, no, com incentivar un altre cop aquest model, no, de tot el, de, no, de moviment de quantitats molt ràpid, no, de consum exagerat, etc, etc. Llavors, fins a, no, fins a quin punt no hem de ficar una mica de seny també aquí, no? Sí. O sigui, que si el vehicle autònom fa el trajecte el doble de ràpid, de puta mare, eh? Molt millor, però... Sí, no, però també, sí, no, efectivament. Per què s'utilitza això? Els efectes que tindrà en quant a possible increment de les milles conduïdes, etc, etc. Però també hi ha possibles beneficis, no? En l'àmbit de fer una conducció més sostenible, que pugui compensar d'alguna manera. Totalment. Escolta, crec que no ho has explicat, però explica'ns breument què és Aurora. Aurora, sí, Aurora ens enfoquem, o sigui, la nostra missió és la implantació de la tecnologia de vehicles autònoms d'una forma ràpida, segura i extensa. És a dir, d'alguna manera, això és la missió de l'empresa i tot el que fem està enfocat a poder dur a terme aquesta missió. Aleshores, hi ha una sèrie de eleccions estratègiques, per exemple, enfocar-nos en els camions. Pues això és, va encarat a poder aportar aquests efectes positius dels vehicles autònoms el més aviat possible, perquè nosaltres creiem que aquest és l'àmbit en el qual aquesta tecnologia, doncs, es pot implementar de forma més accelerada, comparat amb el que has de fer, per exemple, per portar a terme un servei similar en l'àmbit de la mobilitat dintre de les ciutats. Seria un d'aquests exemples. I sí, estem, doncs això, l'empresa es va crear el 2017 per un equip cofundador molt, molt potent. Hi ha, els tres cofundadors són el Chris Armson, que era un dels principals, era el director del projecte de Google X de vehicles autònoms. Wow. O sigui, era el Waymo. Ell, en un moment donat, va fer el salt i va decidir crear aquesta empresa per arribar a la visió que ell tenia del desenvolupament d'aquesta tecnologia. Després tenim l'Sterling Anderson, que aquest és el meu jefe, d'alguna manera, i aquest va ser el principal product manager del Tesla Model X i del producte de conducció autònoma de Tesla en el seu moment. I per últim hi ha el Drew Bagnell, que és un professor d'aquí de la Universitat de Carnegie Mellon, en temes de robòtica, amb una experiència brutal en l'àmbit de conducció autònoma, intel·ligència artificial, etcètera. Aquests són uns dels més experts, no? Una de les universitats més expertes, no? Sí. El cotxe autònom. Sí, sí, sí. Un bon tridente, no? Un bon tridente, no? Un bon tridente, sí, sí. Però per els currículums... Sí, no. És un dels punts forts de l'empresa, no? La solidesa de l'equip fundador, la seva visió. I això, van començar a poc a poc i ara mateix, doncs, hi ha com dos àmbits principals de l'aplicació d'aquesta tecnologia. Un és l'àmbit de la mobilitat, on tens, doncs, Waymo, que és l'empresa vinculada a Google. Tens Cruise, que està vinculat a General Motors. Hi ha un parell d'empreses més en aquell àmbit de mobilitat amb aplicació tipus Uber per la mobilitat de persones. I després, en l'àmbit de camions, doncs estem nosaltres i hi ha un parell d'empreses més en aquest àmbit també. Però jo diria que nosaltres som l'empresa puntera. No sou res de res per cotxe, eh? Sí que fem, sí. Sí, sí, sí. Ah, vale. sí. Però ara mateix estem centrats en els camions. Hem tingut, o sigui, de fet, tenim inversió per part d'Uber i hem estat treballant amb ells durant aquests darrers anys. Sí, però sí que la intenció a nivell estratègic és enfocar-nos inicialment en l'àmbit dels camions, perquè creiem que és el que ens permetrà sortir a mercat més ràpid, i després sí que hi ha altres aplicacions, sens dubte, per aquesta tecnologia.
I quan parles de sortir al mercat, estàs parlant de hardware, software, hardware i software? És a dir, jo tinc un camió i vull utilitzar el vostre sistema, que sí, és molt interessant, això. Això ha de passar. Sí, el model a llarg termini és un model de driver as a service, que li diem, i la idea seria, d'alguna manera, que tu, com una empresa, per exemple, ets un carrier, un FedEx, diguem, no? Que tens una flota de vehicles. Tu el que faries seràs, compraries un vehicle equipat amb l'Aurora Driver, que és el nostre sistema de conducció, que et vindria amb el hardware i el software per poder conduir-lo, i aquest sistema pues, l'implementaries dintre de la teva xarxa, i el faries servir doncs, en determinades rutes que a tu et siguin d'interès. O sigui, els teus clients serien els fabricants de camions, per dir-ho d'alguna manera. No, això són aquests són els nostres partners. Vale. Perquè és el model de negoci és un model de negoci de subscripció. Sí. Vale. Driver as a service, sí. Clar. Per la milla conduïda. Sí, correcte. Clar. Ah, molt bé. No, interessant. Potser és el moment de començar a parlar de què és un cotxe autònom. Potser... Sí, abans d'això, com conviu, no, el tema del desenvolupament del vehicle autònom en un moment on hi ha tanta pressió perquè el vehicle elèctric funcioni, no? És a dir, com conviuen aquestes, no? És una, entenc que hi ha sinergies, entenc que és independent una cosa de l'altra, però... Com us afecta tot aquest push que s'està fent al vehicle elèctric? Potser està endarrerint també el tema de la implantació del vehicle autònom o no? No necessàriament. Jo, de fet, crec que són bastant sinergístiques aquests dos desenvolupaments. De fet, doncs, quan es parla de la mobilitat del futur, tant el que és el desenvolupament de la tecnologia autònoma com l'electrificació són dos dels principals pilars. Un tercer pilar seria... l'element compartit de la mobilitat. No? I sobretot en l'àmbit de mobilitat personal, si tu mires totes les empreses que estan desenvolupant la tecnologia autònoma, totes elles tenen flotes de vehicles elèctrics. Waymo té un partnership amb Jaguar i fan servir uns vehicles que són elèctrics i GM feien servir el Chevy Volt i, de fet, estaven treballant en un vehicle que li diuen el Cruise Origin, que és aplicat exclusivament a la mobilitat compartida. O sigui, és elèctric i compartit. I aquesta és una mica la visió que tenen en l'àmbit de mobilitat personal. En l'àmbit de les mercaderies, per les distàncies que hem de recórrer i per la infraestructura que es necessita, doncs ara mateix l'enfocament és més en camions convencionals de combustió, però sí que hi ha una visió a llarg termini de avaluar noves tecnologies més sostenibles, com fuel cell o camions elèctrics. Però, clar, això requereix una xarxa, és una escala molt diferent. Ara mateix, un camió, per exemple, té un range... Un camió convencional pot arribar a fer 1.000, 1.200 milles. Imagina't la bateria que et requeriria arribar a aquest tipus de rang. Sí, amb les xarxes que hi ha aquí als Estats Units, no? Rutes llarguíssimes. Sí. Clar, totalment. I ara que treus el tema de la bateria, perquè aquí hi ha, no? Com hi ha els negacionistes del vehicle elèctric i els defensors, no? Però... Defensor o negacionista? Jo? Sí. Jo vull dir, si et faig aquesta pregunta és perquè no ho sé, a priori de fet, però el tema de les bateries i tot això és un, no? O sigui, no? Clar, tema de molt delicat, no? Hi ha molts aspectes a considerar. Nosaltres no ens enfoquem molt en aquest àmbit, però sí que he treballat, per exemple, vam fer diferents estudis d'electrificació i per avaluar una mica, sobretot en l'àmbit de la mobilitat personal, a veure una mica quins requeriments tindrien els vehicles per poder donar un servei de forma òptima sense haver de patir excessivament pel tema del rang del vehicle. I ja doncs, tens una sèrie d'elements que són molt importants. Per exemple, el temps de recàrrega és clau. Hi ha tecnologies que et permeten carregar més ràpidament, però després tenen implicacions sobre la xarxa elèctrica, no? I uns costos bastant importants. El tema de tecnologia de la bateria en si, de
incrementar la capacitat d'aquestes bateries perquè et permet també... És una altra, és una de les altres variables que tens aquí per jugar, per millorar el funcionament del sistema en àmbit de flota. Clar, i després tens pues, consideracions de què fas amb les bateries quan se'ls hi acaba la vida útil i temes de reciclatge, reús... aleshores, hi ha moltes coses. I al final, també un tema d'on prové aquesta energia. Perquè, sí, potser no tens les emissions... com li diuen? Aquí li diuen... Sí, sí, les emissions de CO2 les redueixes, però estàs generant 10 vegades més energia, jo què sé... Exacte. Les estàs reduint en l'àmbit urbà, però després a origen doncs tens unes condicions... Sí, t'ho pregunto també perquè en l'episodi que teníem del David Capelles, no, parlàvem una mica del model d'urbanisme de Barcelona i intentàvem convèncer el Marc, no, de que, hòstia, pues no agafar el cotxe pues estaria millor, no? I el Marc va haver-hi un moment que va dir... bueno, és que i si el cotxe és zero contaminant demà, quin problema hi ha d'agafar el cotxe, no? Bueno, i altres final... deia que el cotxe contaminava molt. Sí, per sí, això sí. Era bo tancar la ciutat i que no entrés el cotxe, no? I tu deies, no? I per si el cotxe no contamina zero, quin problema hi ha amb el cotxe, no? El problema és un problema d'ús de l'espai, també. Que el tema del el cotxe unipersonal... Després ho veus sobretot, per exemple, en el pàrquing, en el qual, si tens un model centrat en el vehicle privat, doncs l'ús d'una plaça de pàrquing, quan ho compares, per exemple, en tenir aquesta plaça reservada per temes així de mobilitat compartida i tal, doncs, al final acabes amb el mateix espai, estàs facilitant molts més trajectes, no? Hi ha el tema de l'ús compartit, la priorització de carrils pel transport públic, aquestes coses. Jo generalment... Aquí als Estats Units hi ha dificultats per l'entorn urbà, per com està dissenyat, però sí, a Europa, si pots fer servir el transport públic, jo ho recomano. Sí. No, jo també. Canviant el que portar del punt A al B, no? No és de canviar. I després que tens els beneficis a nivell de salut i tal, si et mous una miqueta, camines, vulguis o no, tot això té repercussió positiva. Sí, però això als Estats Units el problema que teniu no és que no aneu a caminar, el problema que teniu és els cubos d'elites que us fotran. Ja, sí. Va, és diferent problemàtica, ahir. Sí. No, totalment. No, però sí, en fi, arrabia l'argument de que els cotxes contaminen molt, els hem de treure al centre de la ciutat. És... Però sí, òbviament, l'espai que ocupa és pornogràfic comparat amb això. Bicicletes, etcètera. Però quina tendència veus, ara que hem saltat al vehicle elèctric? Tu què creus que, o què és el que veus des dels Estats Units que probablement, bueno, no sé si es lidera o no en aquest aspecte, o Xina ja comença a liderar molt més? Imagino que, sí, possiblement Xina estigui... No ho sé segur ara mateix, no em sé les xifres, però deuen estar en punts d'acceptació similars. Però sí, jo crec que... Sí, la tendència serà més cap a l'electrificació i a poc pues, anirem cap a un futur de molt major ús de la tecnologia del vehicle elèctric. I això ho veus sobretot també en els objectius que s'han marcat pues, empreses així punteres dintre l'àmbit del transport i de la logística. Per exemple, aquí als Estats Units, Amazon té uns objectius de utilitzar, em sembla, el 2025 són objectius així més assequibles de 100% d'energia renovable, però el 2040, 2030, 2040, tots tenen objectius de fer servir una flota de vehicles que tingui una carbon footprint nul·la, tal. Això, pues, d'alguna manera et marca una mica, jo crec, cap a on anirà la tendència. O sigui, el Rivian, no arriben fins al 2040, els cotxes Rivian? Tan malament els fabricants? Sí. Home, 2040 està aquí, ja està aquí al costat, pràcticament, tal i com passa el temps. No diguis això, tio, perquè, clar, 2040 vol dir que nosaltres ja estem quasi olorant la jubilació. Sí. No, totes tenen això, doncs, com una mena d'objectius així més seqüencials, però sí, l'objectiu de dir... net zero, la nostra empremta
de carboni, pues, normalment, pues, si t'ho posen una mica més a llarg termini, que jo crec que també és realista. No? Fins sí, Europa és igual, és 2050. O sigui, la neutralitat en carboni és 2050 l'objectiu. Sí, i el que també veus és que realment les polítiques tenen un pes molt important. Aquí als Estats Units, per exemple, s'han fet diferents subvencions per l'ús del vehicle elèctric a nivell d'impostos, a nivell de facilitar l'ús, i això jo crec que ha tingut un impacte important en promoure l'acceptació de la tecnologia. Mm. Recordo que era Elon Musk, crec que criticava, no?, fa uns anys que el Biden va proposar aquesta llei, no?, de si compraves un cotxe elèctric et donaven, no?, te'l subvencionaven, però deia, hòstia, fa molts anys ja que el venem al Tesla, per què no ho has fet abans, no? Per què no ho has fet abans? Però, has de fer quan venen els altres. Havia... Ara em sembla que pot ser que fos al revés, de que s'acabés l'exempció de impositiva. Hi havia fins... No sé fins a quin any era, però tu podies declarar que tenies un vehicle elèctric i et donaven una compensació quan feies la declaració de la renda. De dir, pues mira, et traiem, jo què sé, 2.000 euros. Jo crec que l'última vegada que vaig anar a Silicon Valley, el 2018, crec que em vaig quedar molt al·lucinat dels Teslas que hi havia i els Chevy Volts. Sí. I potser, no ho sé, ara, pues, 30-40%. Ara encara més. Ara encara. Ja, clar, si sí, ara Espanya és una base, no? Vaig anar a Pamplona l'altre dia i era una passada dels Teslas que veies. Sí. Els taxis, jo crec que hi ha un 15-20% ja són Teslas. Sí. Taxis? A Barcelona, vols dir? Bueno, a Madrid, per exemple, n'hi ha moltíssims. Sí, sí, a Madrid és una passada. A Noruega vaig estar i només eren Teslas els taxis. Sí, aquí als Estats Units també es veu bastant el vehicle elèctric. I Tesla, en concret. Bueno, tu tens un Tesla o no? No. Jo tinc un híbrid. Sí, sí, un Toyota. El RAV4. Conxaza, eh? Sí, sí. És l'únic que conec, però mira, baixa la vista. Tornem al tema de conducció autònoma? De quins nivells de conducció autònoma pot ser, per si pots explicar, per si algú no coneix els nivells de conducció autònoma que existeixen? Sí, hi ha... La categorització més acceptada és la de l'SI, que és com l'Associació d'Enginyers d'Automobilístics d'aquí als Estats Units. Hi ha com 5 nivells d'autonomia, que van des del nivell 1 fins al 5, amb un increment, no?, del que seria el suport que et donen a la conducció. Els nivells 1, 2, 3 assumeixen que el conductor sempre ha d'estar d'alguna manera alerta i monitoritzant el funcionament del sistema, i els nivells 4 i 5 són realment de conducció autònoma. El 4 és conducció autònoma dintre del que li diuen un operational design domain, un entorn, un entorn operatiu bastant de mercat, i el nivell 5 seria conducció autònoma, doncs, lliure totalment per tot arreu. I ens estem enfocant en el sistema de nivell 4 en aquests moments. O sigui, tenim restriccions tant en quant al que és l'àmbit geogràfic, d'enfocar-nos en una ruta en particular o en una xarxa concreta, i a nivell... més de l'entorn en si, de temes de... Doncs, hi ha uns límits meteorològics en els quals, si sobrepasses aquests límits, doncs no hauries d'estar operant, perquè també t'afecta el funcionament dels sensors, etcètera, etcètera. No? I aleshores, doncs, això. Autònom, però amb un àmbit més de mercat. I aquí entra temes també com a densitat, és a dir, us plantegeu que aquest model 4 pugui anar per una... autovia, no?, d'allà dels Estats Units i tal, no? Entenc. O sigui, Que allà més és fàcil, perquè, bueno, fàcil, a veure, hi ha carreteres que són 100 quilòmetres rectes, no? Sí, de fet, aquesta és una de les principals motivacions per centrar-nos en el àmbit dels camions, no? Que el que és la conducció a les rutes de camions, des d'un punt de vista de complexitat tècnica, és més senzill que donar servei en un entorn urbà, on pots tenir moltes més interaccions amb altres vehicles, amb peatons, amb bicicletes. És, és,
És un sistema molt més complex. Sí. I quin és el teu feeling? O sigui, com ho veus? Jo ho veig bé a nivell de, o sigui, de l'upside que té realment, i el potencial, jo crec que és un potencial brutal. O sigui, a nivell econòmic, a l'entorn del transport de mercaderies en camió, als Estats Units, està avaluat en uns 800 bilions de dòlars en B. Clar, el mercat és brutal. És molt més alt ara mateix que el mercat del que seria ride-hailing, Uber i tal. I és una qüestió, jo ho veig com una qüestió de temps i de fer-ho bé, també, perquè realment és com tota aplicació tecnològica que està així emmarcada una mica a la intersecció entre el que és el món virtual i el món real, i temes de que són temes que tenen una component de seguretat molt forta, doncs has de fer les coses amb molt de cap, amb una implantació pausada, però amb uns sistemes de seguretat molt ben establerts i amb una forma de funcionar, no?, que realment prioritzi aquesta seguretat per evitar, pues, trobar-te amb incidents que d'alguna manera puguin tenir unes conseqüències molt negatives en el que és el negoci. Sí. És que probablement un dels principals riscos, un dels principals riscos és a nivell, no, de mentalitat, no, de la societat, no, perquè en realitat és un xoc, no, perquè estàs fent allà un robot a no, en una autovia, no? És com és un canvi de paradigma total, sí. Però molt evident, no? Sí, sí, sí. Però s'ha demostrat que tenen menys accidents, tu, que ara aquests data scientists? Podries arribar a dir que sí, que un cotxe autònom és més segur que un cotxe... Requereix moltes dades i després hi ha moltes diferències en quant, per exemple, el nostre àmbit de conducció no és exactament el mateix àmbit de conducció que un conductor convencional, no? Però sí que fem molts anàlisis, per exemple, hem fet anàlisis d'accidentalitat. Hi ha una base de dades d'accidents que gestiona una agència federal que es diu NHTSA, que és l'agència de seguretat dintre l'àmbit de les autopistes aquí a Estats Units, i fem simulacions d'aquesta mena d'accidents per veure una mica quin hagués estat el desenllaç d'aquest mateix esdeveniment si el conductor hagués estat el nostre sistema. I sí que veiem que en un percentatge elevat d'aquests casos s'hagués evitat l'accident, si realment hagués estat el nostre sistema darrere. Però, clar, després tens... són modalitats molt diferents. Sí, una de les coses que sí que està clara que és que aquest sistema no tindrà problemes de falta d'atenció, de fatiga, que són realment una de les causes principals darrere de l'accidentalitat dels conductors convencionals. Distraccions, sí. Bueno, el propi alcohol, no? Exacte. Sí. No, és... Bueno, l'únic és això, el dia que funcioni, no? Bueno, el dia que funcioni o quan comenci a funcionar, començareu a rebre també, imagino, impactes negatius com ha tingut Tesla, no? Que cada vegada que hi ha un Tesla que té un accident, o sigui, surt a tot arreu, no? No, sí, és... Sí. I a nivell d'exposició i el risc, no? Que jo li veig al dia que implementeu el primer trajecte d'això, no? Les mirades que hi haurà, no? I tot això, hòstia. Sí, sí. No, ara mateix, de fet, o sigui, ara mateix estem operant a la via pública, però tenim el que li diem mission specialist. O sigui, hi ha un conductor que està pot prendre el control en qualsevol moment que ell ho determini, si nota que el sistema no està funcionant com ell creu que hauria de funcionar, doncs pren el control. I després tens també un ride-seater, una persona aquí, un copilot, que s'encarrega, doncs, de fer anotacions, d'avaluar, sí, com està funcionant. Com un portàtil. Sí, sí. Clar, tens raó que això ha sigut bastant burro, perquè, clar, és lògic que tu pots fer una transició, no?, que no tens per què fotre allà. No, serà un... O sigui, de fet, portem anys. Sí, portem anys avaluant les carreteres públiques i, per sort, de moment no hem tingut cap mena d'incident greu. I sí que hi ha hagut situacions en les quals, per exemple, hem tingut contacte amb un altre vehicle, però fins a aquest moment cap ha estat
per culpa del nostre sistema. I una de les altres coses que són molt interessants és totes aquestes dades, tots aquests sensors, després a l'hora de veure una mica què és el que ha passat, sí que tenim un nivell d'introspecció de cada un d'aquests esdeveniments que no hi ha cap altre sistema al món que el tingui. O sigui, ara fa poc, es veu perfectament què és el que ha passat, fins a quin punt, tens càmeres, tens lidars, tens radars, tens... Clar, una quantitat de dades. Quina tecnologia utilitzeu? Lidars o càmeres o tot? Tot. Fusió de sensors, sí. Hi ha lidars, hi ha... De fet, una de les tecnologies així diferencials de la nostra empresa és un lidar especial que ens permet avaluar tant la posició com la velocitat dels agents i ens permet arribar a distàncies més elevades, que és clau per la conducció a altes velocitats i és el que ens permet funcionar de forma segura en les autopistes. Se li diu Frequency Modulating Continuous Wave LiDAR, FMCW. Sí. Explica-li, David, què és un LiDAR. Exacte. Imagina't un làser que va fent emissions i et retorna, amb els objectes que intersecciona, et retorna un núvol de punts. I el nostre no només et retorna el número de punts, sinó que et dona també la velocitat relativa d'aquests punts respecte a tu mateix, la qual et dona com un extra d'informació, que és molt útil. Molt bé. Sí, avaluar els... I una pregunta, al nivell 4 d'autonomia, vol dir que el dia que funcioni no hi haurà volant en els camions? No, això es mantindrà per una sèrie de raons. Per temes de manteniment, per exemple, si tens algun problema en algun moment l'has d'agafar. Si et trobes, per exemple, en situacions en les quals surts del que és l'entorn de funcionament i has d'anar a fer un rescat del vehicle, de moment no hi ha... En aquests camions en si no hi ha aquesta visió. Sí que és cert que en un futur podria arribar a donar-se aquest canvi, no? I, de fet, quan veus tots els models de vehicles dissenyats exclusivament, no?, amb aquesta visió d'autonomia i de compartir la mobilitat, cap d'ells té un volant. O sigui... Bueno, en realitat, pots conduir amb un mando de la PlayStation. Sí, amb un joystick o... Sí. Vull dir, no, pot ser algo wireless, no? No faria falta tenir algo tan complex. Hòstia, molaria molt d'ús amb un joystick, eh? Seria com un guinyo als 80, eh? Sí, amb el botó vermell a dalt, eh? Ja, ja, ja. Creo que un joystick sí que sé el que és, un lighter, no? Bueno, tio, estem aquí per aprendre, no? Jo encantat d'aprendre, clar que sí. De fet, tenia una pregunta que igual és molt retre, però... Fos-li primer, Marc, perquè... No, tu dis. Mira, és que estava intentant també buscar com fer el lligam amb el capítol anterior que vam fer amb la Gemma Galdón, que parlàvem, no?, de la necessitat d'auditar els algoritmes. I ara estava pensant en un exemple pràctic. Per exemple, aquí a Espanya, una de les mesures que hi ha, no?, per pal·liar la falta de xòfers i també per intentar reduir, no?, impacte ambiental, etc., i eficiència, en realitat, és la implementació dels duotrailers, per exemple, els trens de carretera, no? Aquests trailers, no?, que tenen com una altra caixa enganxada darrere, no? Llavors, tu pots transportar el doble de càrrega amb el mateix cap de camió, d'acord? ¿vale? Uh-huh. Llavors, la meva pregunta, que igual és una mica agafada pels pèls, és si els teus algoritmes, no?, treballen amb uns històrics on no hi ha aquest tipus de vehicles, per exemple, no?, i de sobte, quan hi ha el teu camió ja comença, o sigui, el vostre producte ja comença a circular per les carreteres i de sobte apareix aquest o un altre tipus de vehicle diferent, etc. Quin risc hi ha, no?, de que aquests algoritmes en realitat necessitin, no?, com constantment aquesta revisió o aquesta auditoria per evitar que hi hagi problemes, no? Perquè tampoc podeu controlar com evolucionarà, no?, el disseny dels vehicles o aquest tipus de coses. Sí, no, això és una molt bona pregunta, però sí. Sí, la clau està en tenir la capacitat de poder obtenir les dades necessàries com per després poder tenir en compte aquesta mena d'evolucions del teu sistema, no? I això nosaltres ho veiem, per exemple, en l'àmbit meteorològic, per exemple.
on inicialment ens hem enfocat en conducció nominal, en condicions meteorològiques bastant controlades i fàcils, però a poc a poc doncs, dius, vale, necessitem expandir les nostres capacitats de conducció sota un nivell de pluja d'intensitat superior. Doncs, va, anem a recollir dades. És tot una mena de com d'evolució així contínua, no? Del sistema, d'anar expandint a poc a poc, però de forma una mica estratègica per intentar incrementar pues, totes les situacions en les quals sí, tu pots gestionar. I en aquest cas, pues, si sortís una cosa d'aquest tipus, doncs segurament requeriria pues, això, anar a agafar dades. Estejar, no? Buscar un entorn controlat on ho puguis. Com funcionaria amb aquest tipus de nou actor que es trobaria en el teu entorn i desenvolupar simulacions, desenvolupar pues, els algoritmes de conducció, de motion planning, de perception i veure com funcionaria amb aquesta novetat. Sí, en realitat és... No, que s'ha d'entrenar sempre, no? Vull dir, és constantment. Perquè et puc preguntar quin és el workflow que seguiu, és a dir, quan teniu una feature o una idea o un nou use case, no sé com ho dieu, què feu? Primer una simulació amb ordinador i després què feu? Aneu a provar in situ? O com, quin, sí, a form, d'una forma així molt... al nivell, sí, és una mica aquesta gradació, no? De començar amb avaluació offline, que li diem, que és amb simulació, passant després per testejar-ho dintre del track. O sigui, nosaltres tenim entorns controlats, imagina't, doncs, el Montmeló, però enfocat al desenvolupament del vehicle autònom, i en el qual doncs, estàs simulant doncs, interaccions amb diferents actors, amb diferents vehicles, amb diferents punts de l'àmbit geogràfic i tal. I després, un cop tu ja tens... que tant a nivell offline com a nivell del track tens confiança en el funcionament del sistema, aleshores pues, ja passes a provar en l'àmbit real. I el fet de tenir els conductors en el sistema de desenvolupament pues, et permet això. Si et trobes amb una cosa que no està dintre del que és el teu àmbit operatiu, pues, ells agafen el control, condueixen i ja està. I també feu conducció remota o això no entra dintre la vostra? No, de fet, la visió és limitar-ho al màxim. O sigui, el sistema en si ha de ser autosuficient i sí que hi ha ocasions en les quals hi ha un centre de control remot i tal que està monitoritzant el funcionament del sistema, però la visió i l'intent és que es limiti al màxim aquesta interacció perquè, lògicament, té uns costos importants, que d'alguna manera si realment haguessis de fer servir aquesta conducció remota de forma constant no surt a compte fer el vehicle autònom. I d'alguna altra manera també el limitar la teva dependència et maximitza pues, saber que el funcionament del sistema serà adequat dintre del que és l'entorn operatiu en el qual estàs dissenyant. I recordo... Digues, perdó. No, anava a dir, la forma de pensar sobre aquest tema és en situacions molt puntuals, de, per exemple, et trobes amb un... amb una zona de construcció en la qual hi ha una senyal que no has vist mai, doncs sí que per exemple, està enfocada a variar el límit de velocitat, aleshores... Algú veu aquesta senyal, la marca, i li permet després fer servir el sistema aquesta informació, no?, de forma dinàmica durant la duració d'aquest període de construcció, no?, on et trobes amb aquestes coses inesperades. Però és una qüestió molt puntual. Bueno, tens un trigger, el mires, l'avalues i li dones aquesta informació i després el sistema ja funciona. I anava a preguntar-te, no sé si estàs relacionat amb això o no, però o sigui, fa 20 anys recordo que la tendència era el vehicle-to-vehicle communication, no? El B2B. B2B, B2X, B2I, també. Exacte. Llavors, sí. I jo recordo tenir aquestes discussions de, no, però si el cotxe és intel·ligent, no? Per què s'ha de parlar amb un altre cotxe, no? Quin és l'estat de l'art en aquest aspecte d'això? Sí, el nostre enfocament és...
el que tu has dit ara aquí al final. De, o sigui, en principi hauria de ser autosuficient i no necessitar de connectivitat amb altres vehicles per funcionar adequadament. Jo crec que, sí, en un futur pot ser que hi hagi implementacions o que la tecnologia es desenvolupi en aquesta direcció, però la implantació inicial és de fer-ho de forma aïllada, que funcioni com un sistema individual i després, sí, més enllà, en el futur sí que jo crec que és molt possible que sí que es duguin a terme aquest tipus d'implantacions. Sí, sempre hi havia el debat, no?, de si la tecnologia 5G es faria servir per aquesta mena d'aplicacions o per comunicacions. O... Sí, sí. Que això també és un debat interessant, no? Com està connectat a internet, no? Un camió que va per llocs molt remots on probablement hi ha cobertura. Què teniu? Connexió satelital, LTM... Això no t'ho puc comentar en detall. Aquí has arribat al moll de l'os, Marc. T'havien promès que no... Però sí, no, és... sí que és... Margota no tenia cap tipus de línia vermella, però ara ja no s'ha dit. És un tema superinteressant, sí. Sí, sí. I efectivament, sí, mantenir aquesta connectivitat és important. Sí. No, bueno, és que jo ara també treballo molt amb el món de l'Edge, no? Entenc que deu ser brutal tot el que feu també, no? A l'Edge, allà localment, el camió. Sí. Clar, també a l'Edge és tot el que pots computar, no?, abans de que la senyal marxa cap a internet. Sí, aquí, els camions ho podries considerar un dels... edges, no?, de la teva xarxa. Si és autònom i no fa falta que estigui connectat a internet, per exemple, doncs tot és l'edge, no? I jo recordo també estar en projectes de com compartir computació, no?, també amb elements al voltant. I recordo, no?, el rumor de que... Què va ser? Amazon va comprar... Quins supermercats va comprar? Whole Foods. Whole Foods, exacte. I llavors deien, no, han comprat Whole Foods perquè el que volen fer és posar màquines a dintre dels Whole Foods per poder computar en, sí, no, de forma no molt... No sé si has vist el que han sortit les notícies d'ara fa poc. Aquest servei que feien servir... El que entraves i no... No havies mirat el nom i resulta que era... Aquest era monitorització en remot. Sí, sí. Això és un escàndol, eh? És el que parlàvem, no?, del test de Turing. Sí. No? Com ens ha sorprès... Bueno, almenys a mi m'ha sorprès molt, no?, que la intel·ligència artificial generativa ens ha superat el test de Turing d'una forma brutal i ningú s'ha vist sorprès, no? I en aquest cas, no?, era molt al·lucinant. Tu en trobes a un supermercat, David, no sé si coneixes aquests supermercats. No. Que l'Amazon and Go era o...? Sí, and Go... No hi he anat mai, però tu entraves, agafaves quatre coses, marxaves... Ah, sí, havia vist el concepte. Quan entraves et loguejaves com a usuari d'Amazon, no? I ja està, i al marxar cobraven a la teva targeta que tenies vinculada a Amazon el que havies comprat. Que tothom pensava que, no?, que, hòstia, un sistema intel·ligent per supermercats, perquè no ho posen a tot arreu. I en realitat eren... No sé si eren indis, vietnamites o filipins que estaven mirant les càmeres i tu apuntaves. Ah, sí, eh? Sí, sí. Això ja, recordo també... Has continuat el servei, sí. El 2005, Vodafone va treure un servei increïble que era que tu enviaves un missatge de veu i te'l convertia en SMS. I això era una passada per estar treballant en projectes amb gent amb diversitat funcional, no? I era una forma, no?, de poder comunicar-se, però era molt perfecta, no? I llavors treballàvem amb el departament d'IMC de Vodafone i bàsicament vam fer com el que he fet ara, perquè jo t'ho deia, no puc comentar res. I es va descobrir que bàsicament era gent a Filipines que rebien i ràpidament teclejaven molt, molt ràpid I es va descobrir perquè Europa té una llei on està prohibit treure telecomunicacions fora d'Europa. Mm. Per tant, estaven incomplint la llei i crec que van haver multes, però va ser una mica... Bueno, la gent fa trampes, no?, per posar-se a catxes. Era el que parlava abans, no?, els Green Athletics o els xinos, o qui sigui, no? Això s'ha de fer molt bé. Això ha sigut a la prèvia, no?
Exacte. Ho comentàvem ara que els iupis de, no? Per al nostre oient, als nostres oients, que els iupis ara de Silicon Valley en lloc de cocaïna fan servir algues, no? Polvos d'algues per ficar-se fort. Yeah. Altres substàncies. Més sales. Sí. Bueno, perd una mica de gràcia, per a mi. Espera, deixa'm tornar al vehicle autònom perquè em sembla fascinant a mi. Però potser anem a un tema una mica més legal. Creus que serà aviat legal poder tenir vehicles autònoms a les autopistes? O ja ho és, als Estats Units? És que ho ignoro. O depèn de l'estat? Depèn de l'estat. I també, o sigui, ja la regulació et permet el que és l'operació per desenvolupar la tecnologia i testejar-la, però si hi ha uns límits en quant a com la pots implementar. I sí que realment, per exemple, a l'estat de Califòrnia ara mateix no, la llei no et permet fer desenvolupar en l'àmbit dels camions, però sí que t'ho permet en l'àmbit de la mobilitat. Oh. I després aquí ja entres també en temes de regulació de cada... En un àmbit més local, no? De cada ciutat i algunes ciutats tenen unes restriccions molt més elevades que d'altres. En fi, és bastant... Està bastant... Però, en aquest sentit. Sí. I ho fan per alguna raó específica? Alguna raó social o...? No, és bàsicament que depèn de l'estat. O sigui, sí que hi ha un àmbit de regulació a nivell federal del transport, però després cada un dels estats tenen els seus... li diuen el seu State Department of Transportation i fan regulacions així d'àmbit més local i tenen capacitat de decisió en què és el que permeten fer. Aleshores, depèn una mica també de la visió política de cada estat, que és el que decideixen prioritzar. Sí, les nostres implantacions estan a Texas, per exemple. I allà es permet desenvolupar. Mm-hmm. Clar, però era el que tu parlaves, no? La climatologia de Texas, clar, canvia, és totalment diferent que la de Montana o sí, Kentucky. Efectivament. Sí, o Minnesota. Minnesota, sí, sí. Sí, sí. Per això, sí, aquest és un àmbit interessant per nosaltres, el fet de com de forma estratègica planificar l'expansió del sistema, no? Comencem en un estat amb unes condicions meteorològiques més senzilles, però sí que hi ha una visió d'expandir-se inicialment per la part sud dels Estats Units i anar avançant de forma... Clar, si el sud és viable, sí que Los Angeles-Houston es podria arribar a fer, no? Per exemple. De fet, a nivell de potencial de demanda està molt bé perquè hi ha algun dels corredors més potents dels Estats Units de mercaderies estan justament ubicats en aquesta franja sud del país. Califòrnia en té... L'eix entre San Francisco i Los Angeles és superpotent. Texas, el triangle de Texas, Dallas, Houston, San Antonio és molt potent. Després tens El Paso, connexions amb Phoenix. Te'n vas des de Texas cap a Califòrnia, allà hi ha uns fluxos bastant, bastant importants. I després també enllaçar des de la zona de Texas cap a Atlanta, Georgia, i arribant després cap al més a l'est a Florida, també hi ha molt flux de mercaderies. Sí. Allà hi ha Coca-Cola, no? Atlanta, Pepsi... Bueno, la ruta 66 encara no la toqueu, que està més al nord. No, nosaltres ens centrem aquí li diuen el sistema interestatal d'autopistes. Això és la nostra, vale. En el que centra la nostra xarxa. Ah, vale, clar, la ruta 66 no és autopista, no? Entenc. No seria, no seria un interstate. Allà van nombres de la 10, 20, 30, 40, vale. o de 5 en 5. Sí. Segons siguin est-oest o... Sí. Com els autobusos de Barcelona. Sí, efectivament. Sí. Que, per cert, no sé si ho sabeu, això, però el meu advisor, el professor de Ganso, va ser un dels... de les persones que va estar involucrada en el redisseny de la xarxa. Sí, ah, que bueno. Sí. Olé. De fet, la xarxa d'autobusos, la A i la B, jo crec que és de les implantacions així més... A mi, mira, ara que he vist que el Guinardó hi agafo el bus, que no l'havia agafat mai, és una cosa que m'agrada bastant, eh? És molt senzill, molt intuïtiu i després a nivell d'operativa també et permet, doncs, això,
millorar les freqüències, perquè acabes reduint en una sèrie de corredors principals i sí, sí, un sistema molt xulo. Mm. Però l'altre tema de vehicle elèctric, així, de conducció autònoma, era l'assegurança, les assegurances. També vendreu seguros als camioners? O... Perquè qui voldrà assegurar, no?, un camió? No, és al revés, no? O sigui, o un vehicle autònom. Nosaltres ens hauran d'assegurar, però sí que jo crec que el futur, sí, serà un cost elevat, però serà, jo crec que és un punt en el qual es pot haver-hi reducció de costos, de fet, perquè tindràs més un sistema que és més previsible en quant al seu funcionament. Però, bueno, sí, és un àmbit important, aquest. El que sí que et puc dir és, en quant a dades, sí, el que et comentava anteriorment, no?, que qualsevol esdeveniment que nosaltres puguem monitoritzar, les dades que tindràs seran molt, molt superiors al que et trobaries en un esdeveniment que involucrés només conductes convencionals. Imagino que serà una corba, no? Al principi serà com molt més, no? Hi haurà molta més reticència o dificultat, no?, perquè aquest tema pugui tirar endavant i una vegada... I després farà així. Els humans serà supercar, sí, i els autònoms seran més grans. Molt, molt, sí, molt probable que sigui així. Sí, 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 totalment. Estic disparant molt, David. Tens més preguntes? Dale, no. Jo tinc una que, però és que és una que ja hem fet a la prèvia, però que crec que és interessant també, no?, que hem dit, no?, el debat ètic típic aquest de, no?, com responeu vosaltres que treballeu en això a la pregunta típica aquesta de si un camió autònom no sé què ha de triar entre atropellar una vella o atropellar un nen, no? Sí, la nostra resposta és és una resposta de minimitzar que succeeixi, que tu et trobis en aquesta situació, bàsicament. De fer una conducció... No, però si t'hi trobes... Ja, exacte. Si t'hi trobes... No és la resposta política, eh? O sigui, no... Si t'hi trobes, com us comentava, aquí després, pues, si no... No hi ha ben bé una regla establerta que digui o A o B. Al final, pues, s'ha d'avaluar les circumstàncies de cada situació i què és el que passaria. Sí que nosaltres tenim models de simulació, no?, que et permeten veure una mica com seria respondria el sistema si es trobés en qualsevol situació, no?, en la qual, pues, tu prens unes condicions inicials, veus com evolucionen els agents, veus com conduiria el teu vehicle autònom i pots avaluar què és el que passaria. Però com us deia, o sigui, l'objectiu realment és no trobar-te en aquesta situació. No arribar aquí. Sí. Perquè jo ho entengui, ara seré un fill de puta, potser, però la decisió la pren un tio que està programant, al final, l'algoritme de dir, bueno, doncs al final arribes a aquest punt. No trobes aquesta casuística, o sigui, no és... Al final és un sistema molt complex. O sigui, tens l'stack de self-driving, tens la component de sensors, tens una component de percepció després, que et permet, pues, avaluar la posició dels agents que estan al teu voltant, fas projeccions de les seves trajectòries, tens després la layer de motion planning, en la qual, pues, avalues com es mouran aquests actors, avalues com et mouràs tu, i després fas una combinació que és combinat entre models enginyerils i models de machine learning. I al final, pues, és un sistema que realment... O sigui, no hi ha if, why, do, you know, do... If this, do, yeah, if this, that. No, podem treure'ns del cap, no?, la imatge de que tot això és un diu, no?, programat. Sí, efectivament. Sí, sí, és bastant... Bueno, però, bueno, hi ha bugs, no?, i ens seguiran havent, sí, no?, sí. I patches de seguretat que s'hauran d'implementar. Sí, sí. Sempre, sí, sempre. Es pot descartar... Sí. Res. Sí, sí. Sí, no, lògicament, però de fet, o sigui, el tema de la seguretat és essencial per nosaltres. I nosaltres tenim una de les coses xules en les quals el meu equip està treballant ara mateix, és una cosa que s'anomenen els Safety Performance Indicators, que és mètriques... que tenen una component de monitorització contínua i d'avaluació del funcionament. I si veus realment alguna desviació d'alguna d'aquestes mètriques que se'n va una mica del que seria acceptable o el que tu esperes que t'estigui, o sigui,
que sigui el funcionament històric del teu sistema, doncs et permet alertar, no? I dir, aquí hi ha alguna cosa que sembla que no estigui funcionant com esperem, aneu a veure què és el que pot haver-hi darrere d'això. I mires temes de, doncs, temes del comportament del vehicle associats amb, doncs, amb el, perfils de frenada, perfils d'acceleració, perfils de moviment lateral, mires coses sobre el mètriques del sistema en si, de com està processant les dades, en quins cicles funciona, etcètera, etcètera. I això, tens dades històriques i tens una visió de com hauria d'estar funcionant el sistema i et permet, doncs, això, de forma proactiva, evitar problemes. I bàsicament, entrenes el sistema de machine learning amb casos simulats o és una black box, com ara... Entenc que no teniu un model black box com la intel·ligència artificial generativa, sinó... Hi ha una combinació d'escenaris. I sí que hi ha models, o sigui, hi ha composicions de tot el que és l'stack que són models d'intel·ligència artificial. I sí que aquests els entrenes com un model de machine learning. Però després acabes combinant tot en una sèrie de sistemes molt més complexes. Però sí, després fem servir tant dades recol·lectades de conducció real en carretera com escenaris sintètics, però que al final també estan basats... Tu agafes, per exemple, un escenari que t'has trobat en la vida real, li fas unes variacions i avalues com funcionaria amb diferents situacions. Aquestes varien posició d'agents o diferents velocitats, diferents acceleracions, etc. Que en realitat és això, quan entrenes un model de machine learning, l'important és que tinguin moltes dades a les que treballar. I per veure que realment interpreta bé cadascuna de les casuístiques. Sí. No? Jo he entrenat models de machine learning de visió per computador i, clar, és això. Si l'entrenes amb 20 imatges, no fa res. Si l'entrenes amb 2.000... Comença i si li fots 20 milions, doncs sí. Sí, sí, exacte. Ja. També has d'anar amb compte amb el training set que fa servir, evitar els biaixos i aquestes... Bueno, ja, això... Que això era el que parlàvem una mica amb la Gemma, no? També com auditar aquests biaixos, l'ètica aquí darrere. Clar, ostres, pel que estàs explicant, tio, clar, no m'ho respondràs ni t'ho preguntaré molt fort, però que el hardware que hi ha allà has de computar com un animal, no? Deu haver GPUs per un tub allà dintre. Sí, sí, és potent. És potent. Hem firmat un contracte amb Continental per escalabilitat i tal, en el qual ells s'encarregarien del desenvolupament d'aquest hardware a escales així bastant grans que et permet, doncs, això. Seguir tenint aquest performance, però amb un volum molt més gran. Veritats. Quina passada. Anava a dir que m'explota el cap, tio, amb això. O sigui, crec que entenc el concepte, però sóc incapaç d'imaginar-me com funciona. De fet, jo crec que a tots una mica. Realment, jo porto molts anys ficat i és un sistema molt complex. I els nostres equips d'enginyeria són bastant heavy. Sí. Et trobes amb elements d'especialització molt grans i d'alguna manera la sort que jo tinc amb el meu equip és que ens fem molt de treball així a nivell de sistema i cross-functional, no? Que li diuen que és avaluar com està funcionant tot en conjunt. És bastant... Això és molt xulo. No toques algo super específic, sinó... Exacte. Super transversal. Bueno, clar, ara t'anava a dir això perquè potser ja m'has contestat ara amb això, però si tu tens una baixa en el teu equip d'algú supertècnic, o sigui, quin és el període, no?, d'adaptació d'un pago nou que vingui aquí i hagi de pillar tot el tema aquest? Sí. Depèn també una mica de l'equip en el qual estiguis ubicat, però no pensi que també és un àmbit... L'àmbit del vehicle autònom ja aquí als Estats Units està bastant desenvolupat en el sentit que hi ha forces empreses i hi ha gent que ja té un bagatge bastant important i s'ha especialitzat, per exemple, en l'àmbit de motion planning, doncs tens equips molt punters amb gent que ha estat vinculada a universitats aquí que han estat fent recerca des dels projectes dels DARPA Challenge del 2007-2008 i porten tota la seva carrera treballant en aquest àmbit, no?, en diferents empreses
I la mobilitat professional aquí als Estats Units, la veritat és que és diferent. A Europa la gent aquí es mou i en l'àmbit tecnològic varia una mica, no? Però ho veus, la gent canvia de feina cada 2-3 anys, fan el canvi i com si res. I tu ens ho vas comentar pel WhatsApp, no? Quan estàvem buscant data per poder gravar això, però per què estàs a Pittsburgh, tu? Bueno, per tema professional, sí, vaig arribar aquí per treballar en aquest àmbit i... Però vull dir, per què Pittsburgh i no... Pittsburgh d'alguna manera hi ha la Universitat de Carnegie Mellon, que és de les principals en l'àmbit de la robòtica, i hi ha una sèrie... Pues, ells tenen, se li diuen National Robotics Engineering Center, que és, ha generat un munt d'aplicacions i hi ha tota una sèrie de grans empreses que van venint aquí. Tens Google, té una seu, Facebook, Meta, té el Reality Labs, que treballen en temes de VR. Sí. Uber va venir aquí i va agafar el seu equip inicial de vehicles autònoms. Va ser bàsicament, van agafar una gran part d'aquest NREC i van muntar la divisió, li deien l'Advanced Technology Group. I sí, aquí, doncs això, no, la veritat és que en aquest àmbit és una ciutat bastant puntera. S'ha sabut reconvertir des de la seva etapa de l'esplendor en l'acer fins ara un tema així molt més tecnològic. Sí, el model de ciutat que el Marc demana per Barcelona, no? A Pittsburgh ha sigut l'especialització en la robòtica, no? Sí, efectivament. Bueno, sí, i el que critico, com a mínim de Catalunya, és que no hi ha una visió a llarg plaç, no? Que pugui posicionar el país en... Bueno, almenys jo no la percebo. L'Ismael, no? Amb la xerrada amb l'Ismael podíem arribar a aquesta conclusió també. Crec que és una realitat, no una percepció. Però també em dóna la sensació, no?, que els Estats Units pivota moltes vegades sobre universitats, no? Fa que la universitat sigui com el centre, no?, de... És bona, i a més, cultura, i a partir d'allà construeixen, no? I la universitat als Estats Units li permet captar talent de la resta del món. O sigui, clar, la resta del món té fuga de cervells i als Estats Units és el que està absorbint tot aquest talent, no? I ho veus, realment vas als campus de la universitat i fàcilment un 30% dels estudiants potser tenen bagatge estrany, o sigui, no són dels Estats Units. No ho sé segur, És un podcast, la dada no té per què ser exacte. Sí, i sobretot en l'àmbit del postgrau. Sí. I postgrau té uns fees com universitat? O, perquè, clar, ostres, l'altre dia ho discutíem amb uns amics americans, que anar a la universitat americana és endeutar-te fins als 50 anys. Ja, efectivament. Postgrau depèn de l'àmbit. En l'àmbit tecnològic, no. Perquè tu pots fer recerca a la vegada que estàs estudiant i amb la recerca aquesta et paguen el fee, el tuition fee, de fet et donen una mensualitat i tal. I així, sí, realment així és com molta gent fa el salt, no?, realment, sí, a nivell econòmic, potser el bagatge òptim és fer l'estudi de grau a Europa i després donar el salt. Doncs mira, ho vas fer. És veritat el que dius, Marc, de les universitats, no? Perquè allà és veritat que tenen un pes que aquí, o sigui, aquí és nul el que tenen, no?, a nivell de creixement. Absolutament. La formació dels futurs professionals i tot això sí, però no el pes a l'hora de decidir, no? Ja, com a mínim no... I també a nivell de pressupost és molt diferent. Ah, clar, no, és un tema de mitjans, totalment. Sí. I de les sinergies, no?, que al final es busquen. Sí. Bueno, jo crec que al final és el que acabes de dir tu, eh? Si algú vol tirar milles, no?, un departament... el fas, tinguis el pressupost o no, atraus, no? Si hi ha algú que vol, no sé, és un rockstar en algun departament,
intenta fer mans i mànigues, no?, per atraure talent al seu departament, per fer projectes xulos, per sortir als mitjans, per atraure més talent, no? I al final és una... Es fa a la sanitat, no? Es fa a la sanitat, no? On sí que hi ha un treball, no?, entre hospitals i unitats docents, no? I les universitats estan allà in situ als hospitals, no? Treballen. La sanitat sí que es fa, però en l'àmbit de l'enginyeria o de la tecnologia no es fa gens. A la UPC, lamentablement, no conec cap. I, lamentablement, jo, quan he tornat a la Facultat d'Informàtica, que vaig estudiar allà a la FIP, i segueixen a veure els mateixos dinosaures que hi havia, que era horrorós a les seves classes. Jo ara estic una mica lluny, però bueno, jo vaig començar a una empresa que estava vinculada a la universitat. O sigui, en aquest sentit, sí que la meva perspectiva potser és una mica diferent, però sí, no sé fins a quin punt ara mateix, per exemple, la UPC promociona, pues això, intercanvis amb el sector privat o tal. Això sí que aquí es porta moltíssim, i ho veus. O sigui, tu entres amb l'undergrad i des del primer any ja et planteja allà a l'estiu, vale, quin és l'internship que faré? I ho veus, o sigui, venen... Et ve gent d'experiència, doncs, ha fet un estiu a Apple, un estiu a Google i jo què sé. Les summers, com li diuen? Google Summer School? O... Sí, no sé si Google té un programa en concret, però nosaltres, per exemple, tenim els internships, summer interns, i és això, doncs ve gent així que està o estudiant el màster o fent un MBA, i realment pues, està molt bé, perquè fa una mica de cruç de polinització, no? Tu d'alguna manera veus també que és el que estan veient ells en l'àmbit acadèmic punter i també els hi mostres una mica l'aplicació en l'entorn més professional. No, s'hauria de fer un plantejament, no?, de com millorar l'educació universitària, no?, almenys aquí a Catalunya, per veure com... A Silicon Valley és molt divertit, no?, perquè et diuen, mira, aquí hi ha Stanford i al carrer del costat hi ha els inversors, no? Llavors, és bàsicament, surts a la universitat, te'n vas a visitar els inversors i ja pots començar la teva startup. Sí. Bueno, no és tan senzill, no?, però és bastant... També he de dir, bueno, no sé si haurà canviat molt, però jo el nivell, per exemple, acadèmic que portava, la formació que portava de la UPC era molt bo en quant a nivell acadèmic. O sigui, realment, sí. Jo havia fet classes a primer i segon on veiem conceptes que després es veuen després al postgrau aquí als Estats Units, en l'àmbit d'enginyeria. Però, bueno, clar, després, sí, aquest salt en l'entorn professional, doncs potser sí que hi ha més possibilitats allà. No, sí que és cert, sí. No, vaig estudiar 6 mesos a Suècia i sí, no, el nivell no era... Era molt correcte. És una base molt bona, jo crec. Sí, portem una base molta. Jo crec que per mi el problema principal era que jo no estava capacitat per entendre que el nivell a lo millor dels 2 primers anys d'enginyeria perquè m'havia de servir o perquè era important. O sigui, jo crec que era un tema més de maduresa meva moltes vegades, no?, de ser al nivell del que m'estaven ensenyant. Sí. Però també ja que no t'havia, no ho sé, no donen una visió, no donen... Clar, no m'han ensenyat això perquè ho faré servir, no? Però jo recordo de la meva etapa universitària és com passar per allà i dir, bueno... Però imagina't que et diguessin, ei, t'has d'apuntar a un summer internship al laboratori químic de Grifols. I el primer estiu que entres a la facultat ja te'n vas a, no?, una empresa top de química. Sí, sí. De Grifols, que no sé si té alguna cosa de química, eh? Però imagino. Però... No, llavors, clar, si estàs aquí i ja entres en una roda de conèixer gent, de crear xarxa, no?, del que parlàvem. Totalment. Sí, això ho veig positiu i estic segur que hi ha projectes com el Juan va tenir sort, no?, de poder fer, que seran superguapos i superinteressants actualment, però sí que és veritat que percentualment jo crec que és molta menys la gent que, no?, té la possibilitat d'això o que s'entera d'això o que... No? Exacte, sí. Recordo que el meu jefe de B-Digital va fer una beca Fulbright i li vaig dir, hòstia, i com la vas aconseguir? I diu, és que vaig aplicar, però és que no s'omplen els cupos de la beca Fulbright. Només apuntant-te, te la donen, perquè la gent no la coneix o bueno, l'has sentit a parlar o el que sigui, no? Però moltes vegades és només voler aplicar, no?, fer una bona candidatura i tenir sort. Sí. No, és tenir aquesta visió, no?, que algú t'expliqui el camí
o que el camí sigui conegut, perquè a vegades és així, és mig secret, que és també la llàstima, no? Hi ha molt de talent que es queda allà perdut perquè no hi ha aquesta visió que tu comentaves ara, David. Molt bé. Espera, tinc aquí preguntes friquis, va, si no t'importa. La primera és, clar, tio, treballes en un sector, em flipen molt els camions americans, tio. Clar, quan vens a Europa deus plorar, no? Quan veus un camió europeu. Per què són diferents els camions americans i els camions europeus? Imagino que és un tema, de regulació i segurament hi ha temes històrics de desenvolupament que jo desconeixo, però sí que és cert, els camions que veus aquí als Estats Units són molt diferents. Nosaltres operem amb aquests, se li diuen 53-foot drive-ins, que tenen 18 rodes, són enormes, realment, comparat amb el que és un camió de mercaderies a Europa en general. I, de fet, hi ha altres variants. Hi ha variants, li diuen els 2x28, que són aquests doble trailer, i, de fet, de tant en quant te'n trobes de tres trailers seguits, que semblen una mena de tren de carretera. Sí, sí, és curiós, és curiós. És l'escala amb el país, no? Jo crec que és tota escala. També, sí, efectivament. Després hi ha temes intermodals, no? De connexió directa amb o els ports o amb l'àmbit ferroviari, estan més estandarditzats amb el contenidor típic de 48 peus. Sí. De fet, aquest llibre és més a nivell marítim, però això t'ho explica, The Box. No sé si l'heu vist mai. No. Si voleu conèixer una mica el desenvolupament del container i el... Ah, no, miraré, mira, això m'interessa. Sí. Clar que bo, o sigui, heu triturat el container marítim com a... Que va ser una mica la visió d'un tio en concret. Em parla, és com una mena de biografia i també et parla també de tot l'àmbit regulatori, els camps... Perquè, clar, això va tenir unes implicacions brutals en els ports i el tema dels estibadors... Bueno, clar, tot el tema del traspàs que has de fer clar, és increïble. És una cosa, de fet, té uns símils bastant grans amb el tema de mercaderies, no? Que estàs canviant radicalment el sistema i d'alguna manera, doncs, optimitzant-lo i automatitzant-lo. Sí. Totalment. Clar, vull dir, ja, això és com el seu dia, el pallet, no? El pallet també, clar, un tros de fusta, no? I et canvia el paradigma absolutament de com has de manipular una càrrega. Sí. Clar, ostres, no ho havia pensat. O sigui, a port, aquí a Barcelona, per dir alguna cosa, s'obren els containers i es comença a buidar i s'omple un camió. De fet, és ni això, és agafar el container i posar-lo directament a... L'enganxes al camió i... Això als Estats Units, però a Europa... Aquí també. Aquí també. Tu vas a carregar, per exemple, en funció de l'Incoterm que tu tinguis, tu vas a carregar un... Si tu saps que és una expedició marítima, ja et ve el camió amb el contenidor que després anirà a port. Vale. Vale. I les mesures aquestes sí que són l'estàndard, no? 20, 40, 45 peus. Sí. Ostres. I llavors, adaptar la vostra tecnologia a un altre tipus de camió, que crec que el David ja t'ha preguntat abans, però portar-la al camió europeu, això, o sigui, és molt costós, llavors, no? No necessàriament. Sí que hi ha temes de customització per... tant com la disposició dels sensors i temes de control, però al final és bastant similar, realment. Si són... T'ho simplifico molt, però pots pensar-hi en temes de configuració, no? De dir, vale, la distribució del pes seria d'aquesta forma en comptes d'aquesta altra, però al final el que és el comportament de la conducció és pràcticament el mateix. Vale. Tinc tres preguntes més, David, si no... Sí. No, una és... Tornem una mica a l'ètica o també quan la viabilitat, no, d'això, però, o sigui, quan pujo en un taxi, no, moltes vegades, i quan més si és un Tesla, per exemple, no, pregunto al taxista si té el sistema, no, autònom de conducció de Tesla, i tots em diuen, això no... mai funcionarà, no? O fins i tot els hi pregunto, no? Els que no porten un cotxe nou, que si ho veuen un perill, no? I tothom és bastant negacionista. Tu quan veus això viable? I què faran aquests taxistes quan passi que hi ha... Que l'Uber ja volia fer-ho, no? Però què faran tots aquests conductors quan els cotxes vagin sols? És el que comentava abans, no?
home, sí que hi haurà d'haver una conversió i serà gradual. Inicialment potser s'hauran de dedicar a diferents temes dintre de la mobilitat. No serà, no, el canvi no serà d'un dia per un altre, això està clar. I nosaltres, per exemple, a Aurora tenim programes de transferència de conductors per marcar-los dintre d'altres àmbits del desenvolupament de la tecnologia o de, que es converteixin en fer temes de manteniment del vehicle, perquè també hi haurà altres necessitats, no? Associades amb els sensors que porta el mateix vehicle. O sigui, sí que, de fet, va haver-hi un estudi d'un... em sembla que és un centre federal sobre l'energia i tal, i van fer un estudi sobre els impactes laborals. I la conclusió és que l'impacte net seria positiu a llarg termini. Però sí que requeriria una reconversió. I, com sempre, és el mateix. Ha passat en un munt d'àmbits tecnològics, no? També quan hi havia el caixer automàtic, també tothom, bueno, ara hi haurà milers de pèrdues de llocs de treball, però al final què acaba passant, no? Pues la gent s'adapta, hi ha noves oportunitats que sorgeixen amb aquests sistemes i al final pues, t'has d'adaptar al canvi, però sí que és cert que hi haurà canvis, segur. Sí. I quan veus viable que puguin començar a passar aquests canvis? Aquesta és la pregunta del milió de dones. Tens una data així, com la família, quan ens acabarà? Això però la família arribi abans a la dona. Podries dir que en alguns llocs ja és una realitat. O sigui, realment, tu vas a San Francisco i ja tens Waymo, que està operant sense conductors, Cruise també. Sí, o sigui, la qüestió és escalar el sistema i quan hi haurà pues, una implantació més generalitzada. Això serà de forma gradual, però sí, jo crec que és una tecnologia que no... O sigui, que s'acabarà implantant. Realment el potencial que té és molt gran com per no desenvolupar-ho. Sí, vols dir, el retorn a la inversió és molt brutal en aquest àmbit, no... també en àmbit transformacional a nivell social i de millor... I el mercat, no? El tamany del mercat que deies, no? O sigui, al final, no, només als Estats Units, no sé, són 800 bilions o no sé què. Al final, sí. Sí. I una pregunta que al David li ha fet molta gràcia, o és, tu creus que llavors un robot hauria de pagar impostos? Interessant. Perquè jo no la vaig entendre al principi. Però... Un robot potser no, però imagino que els operadors en si pues, acabaran pagant impostos també, sí? Com qualsevol... en principi no, qualsevol àmbit que tingui una externalitat, doncs en principi s'ha de internalitzar aquesta externalitat, pues sí, no em semblaria malament que en algun moment pues, s'hagués de pagar alguns impostos. Imagino que acabarà passant. Sí. Just parlàvem d'això, David, quan va sortir aquest tema, te'n recordes? Parlàvem dels camions. Serà el capítol número 30 i el quart o el cinquè ja estàvem parlant d'això. Sí. I en realitat en el viatge aquest que hem fet, no, han sortit altres temes, no? que apunten també una mica això, no? Amb algú parlàvem, no? Hòstia, si al final, no? hi hauria, no, tota aquesta transformació del món industrial al món digital, si faria falta, no? Al final tenir una renda universal, no? I que potser haurien d'estar pagades, no? Per aquests impostos d'aquests robots i tot això. Vull dir que és que al final sí que és veritat que m'he anat convencent a mi de que m'he anat fent sessions de que, hòstia, pues sí que estem vivint una època, no?, bastant interessant en el sentit aquest, no? És com de fi d'una era i començament d'una altra. I en aquest canvi d'era, no?, potser el que he vist, no?, que ha fet així un hype molt brutal, no?, és la intel·ligència artificial generativa, com des dels Estats Units, com veus aquest hype? És interessant. Sí. De fet, en l'àmbit, en el nostre àmbit també es veu, no? Hi ha empreses que promocionen pues, un sistema que sigui purament de machine learning. Però, clar, tot això té elements positius i negatius. Hi ha el tema, per exemple, de com valides el teu sistema, si realment és un black box, que no pots avaluar realment com funcionaria de forma fins a un cert punt determinística. Hi ha aquests elements, però en general jo crec que es veu de forma
molt positiva i hi ha molt de hype al voltant. I ho veus en els cicles de finançament de startups ara mateix. Doncs hi ha un boom de startups en l'àmbit de la intel·ligència artificial. Però també realment té conseqüències en el teu dia a dia. No sé si vosaltres ho feu servir sovint, però sí que hi ha uns guanys de productivitat bastant, bastant brutals de fer-ho servir en ítems, aplicacions molt diferents, no? Des de, doncs jo què sé, muntar-te una agenda per un determinat esdeveniment fins que fer-te un contingut així. Sempre, jo crec que l'ésser humà sempre tindrà un rol a jugar aquí pues, d'alguna manera de supervisar o de donar-li prompts, no? De donar-li una direcció per acabar assolint l'objectiu que tu busques amb aquests sistemes, però hi ha uns guanys brutals. És com l'ordinador, al final, una extensió, no? Que et permet ser més, més productiu. Sí, doncs, jo crec que és la visió així general que es té sobre el tema i, clar, a nivell econòmic, doncs, brutal. Ja ho veus amb OpenAI, les valoracions que tenen i sí, és increïble. I ara la saga amb el Sam Altman, etcètera. Sí. Que això serà un soap total, no? O sigui, imagino que Netflix o algú està preparant sí. La seva... Sí, bueno, va haver-hi el show sobre... No? Va haver-hi el show d'Uber, no sé si l'heu vist, Super Pumped, es deia. Pues sí, imagino que en algun moment algú farà la pel·li d'OpenAI. El Sam Altman. Sí. Que sigui el Fincher, també, no? Que sigui el Fincher, igual que la red social, no? Sí, exacte. Sí, igual. El que sí que comença a tenir pinta és que és un paio o un equip sense cap tipus d'escrúpol per res, no? Des de robar ara la veu a la Scarlett Johansson, no? Per... Ah, li ha robat la veu a la Scarlett Johansson? L'han retirat, sí. L'han retirat perquè... es va queixar de que era s'assemblava moltíssim a la seva veu. Em punxes i no em treuen sang, de que no tinguin escrúpols, o sigui, no ho hagués dit. I, va, última pregunta, que probablement no sé si tens idea o no, perquè no n'hem parlat, però començo també a veure bastant moviment en el tema de robots humanoides. Que tens, bueno, com que estàs a la capital de la robòtica. Tinc poca idea d'aquest tema. De fet, ara fa poc vaig conèixer algú que ha fitxat per una empresa que es dedica a aquests temes i tal, però la veritat és que no... És un àmbit en el qual no estic gaire versat jo, personalment. Però sí, aquí a l'aeroport de Pittsburgh, de fet, tens instal·lacions de robòtica i un dels conceptes principals doncs, és això, interacció... Amb robots així per d'alguna manera facilitar aquesta... fer-ho una mica més personal, imagino, no? Fer les interaccions. No sé, ara jo suposo que amb tot el desenvolupament d'aquests models de llenguatge i tal, que fan que aquestes interaccions puguin ser fins i tot més realistes, no? I més, més naturals. Però, bueno, no en tinc... Tu, per ser totalment sincer, no en tinc ni idea. Vale. El que podem és confirmar que no hi ha replicantes a Pittsburgh. Vale? No, sí, efectivament. No, que no tenim androides per aquí voltant. Que passi en gossos o coses així. Imagina't el dia que vegi un robot passant sí. A gos. Sí, tio, però... Bueno, sí, si aniria bé a tu. David. Hi ha mercat. Ja hi ha mercat. Però clar, si ja em treuen de conduir el camió i no puc ni passejar el gos, al final què fotran? Jo no tinc més preguntes, així... Però, bueno, crec que, bueno, com m'ha esperat, no? O sigui, molt interessant. Ha sigut un plaer que hagis compartit aquestes 2 hores amb nosaltres i jo, doncs, no sé, amb molta admiració també pel pas que vas a fer en el seu dia sent molt jove i la carrera que estàs fent i que fas allà, doncs, molt honrat de conèixer-te i de poder parlar amb tu. No, per meva, jo realment comandar-vos o agrair-vos la invitació i donar-vos suport per la següent temporada, que jo crec que us esteu començant a plantejar. Seguiu amb això, que és un tema bastant, bastant interessant i ha estat un plaer poder compartir aquest temps amb vosaltres. Sí. Pues moltíssimes gràcies. Tens pensat seguir Somni Americà molts més anys? Sí, em sembla que de moment sí, em quedaré per aquí una bona temporada. Aquest és,
sí, sí. El meu, home, ara amb la criatura i tot, no? Efectivament, sí, sí. Ah. Però a nivell de feina, clar, és que no pots igualar res, no? Si tornessis d'aquí. Bueno, no et pensis, eh? Jo tinc companys que sí que han tornat. I després d'estar un temps aquí als Estats Units bastant llarg. Al final, bueno, no es pot dir... No, òbviament. És impossible, però sí. Ara mateix, sí, jo em veig aquí durant una bona temporada. Que guai. Pues fue el día al gym, a aixecar ferro. No, ara a córrer, manteniment, purament. Molt bé, tio. Però és que hi ha les maratons. I a l'ayuno intermitent. Sí, exacte. L'ayuno intermitent, sí, sí. Sí. Vol dir que posis l'intermitent del cotxe. Exacte. Bueno, Juan, moltes gràcies. Una abraçada, Juan. Moltíssimes gràcies, tio. Cuida't molt. Ciao. Ciao.